Bon dia a tots, fills de puta! Avui anem a veure un nou vídeo sobre Isabel Clara Simó i el seu llibre Dones. Benvinguts! Avui anem a parlar sobre el llibre Dones, de l'autora catalana de merda Isabel Clara Simó. Aquest llibre tracta sobre una dona que un dia va anar a comprar pa i el panader li va dir «Dona, vés-te'n de la meua tenda, em fas fàstic». Aquestes experiències i moltes més es basen en l'experiència de la vida d'Isabel Clara Simó, que des de que era ben petita va patir aquestes crueldats i moltes més a la seva infantesa. Com podeu veure en el vídeo en directe, hem decidit trencar el llibre perquè ens ha paregut una puta merda. No hem respectat l'opinió de que les dones mereixen la pena, i menys si és llegint-les, perquè elles no se saben expresar. Así pues, hemos decidido que la Isabel esta la chupa, y hemos decidido continuar en lengua castellana, estudiando nuestros estudios universitarios, etc., porque consideramos que el valenciano barra catalán es una mierda de idioma. Es millor agarrar el llibre y posarlo debajo del bidet. Isabel Clara Simó és una malparida. Tirar-lo al fem i després donar-se'l als gossos. El canal no es fa responsable de les opinions dels invitats. Perdoneu per les crítiques a les dones. De res. Oye, de qué hijo de puta.